La manifestació ha començat puntual a les 6:30 de la vesprada a l'avinguda de l'estació d'Alacant. A la capçalera, els dirigents dels sindicats convocants i darrere, més de 100.000 persones que no han perdut l'ocasió de cridar ben fort que aquesta reforma no els agrada. La protesta, sota el lema "Volen acabar amb tot", amb els drets laborals i socials, ha congregat gent de totes les edats que han marxat amb un to pacífic i festiu. Hoy ha tenido lugar una manifestación de las más multitudinarias en todos los años de la democracia de esta provincia, de esta ciudad. Y en eso hemos participado los hombres y mujeres que convocamos una huelga general para decir basta ya de atentar contra los hombres y mujeres que solo disponemos de nuestra fuerza de trabajo para tener y aspirar a una vida digna, a una vida decente. Els responsables sindicals han tornat a rebutjar la reforma laboral perquè no crearà ocupació digna ni de qualitat, ni per als joves, sinó més precarietat i desigualtat. A les pancartes que duien els manifestants s'han pogut llegir missatges de tot tipus, amb el denominador comú del rebuig a les retallades i també a la reforma laboral, i alguns, també amb molta imaginació, apuntant directament els culpables de la situació que ara vivim. A la manifestació s'han pogut veure els principals partits de l'esquerra, com el PSPB, amb els 3 candidats a la secretaria general que aquest cap de setmana es batran el coure a Alacant: Esquerra Unida, Esquerra Republicana del País Valencià o Compromís, amb la seva diputada Mireia Mollà i el portaveu de la coalició Alacant, Tomàs Mestre, a la capçalera, en un to molt festiu i participatiu. Els sindicats anem a continuar mobilitzant-los per a lluitar contra aquesta política neoliberal que vol imposar. La manifestació ha finalitzat quan encara no havien arribat tots els manifestants a la Rambla i amb els parlaments dels dirigents sindicals que han donat pas a l'estaca, tot un clàssic de les manifestacions a Alacant, i també al cant dels maulets d'Obrim Pas.